que no surti d'aquí. El serial Aitana Ocaña continua. Per mi és una més del programa, ja. Home. L'Aitana, perquè surt dia sí, dia no, eh? Aquesta dia noia sí, es podrà comprar una casa gràcies a tots els cops que posem les seves cançons, eh? Cada I crec que diners... No li falten diners, diria, no. Espero que no, espero que no. A veure, del serial aquest de l'Aitana ens havíem quedat a París, on la cantant catalana i l'actor uruguaià Enzo Bogrinchik haurien fet una escapadeta aquest cap de setmana. I pel que sembla, tu, Juliana, tens noves informacions que, bé, que confirmen que l'Aitana i l'Enzo estan fent coses junts. És nova, eh, aquesta sintonia. Ah. Vull que la valoreu. Alguns oients ens havien fet arribar que havíem d'anar canviant la sintonia d'atenció. Sí. Va. A veure, noves informacions de l'Enzo i l'Aitana. L'Enzo i l'Aitana van ser vistos dijous passat. Val. Per tant, el dia abans de marxar a París, que ja es deia que ell havia viatjat especialment fins a Madrid per a partir d'allà viatjar fins a París, dijous passat, al teatre Matadero, el Matadero, que també és un nom concret, bueno, i feien una obra de teatre que es diu Nuestros Actos Ocultos, que la protagonitzen Carmen Machi i, atenció, Macarena García. Home, tot està tot lligat. Efectivament, sí. I a més, el que es pensa és que va ser Macarena García qui va convidar l'Aitana perquè elles es coneixen, ja que, com hem comentat, és la germana del Javi Ambrosi, que va ser és molt amic de l'Aitana i va ser professor seu a l'acadèmia, etc. Es veu que t'has d'imaginar que aquesta obra hi havia públic a tots els cantons. Saps aquestes coses modernes d'ara, que no només n'hi ha un cantó, sinó... Per tant, quan els de davant de l'Aitana la veien perfectament. L'obra de teatre era l'Aitana amb l'Enzo, no la Macarena García fent però el que estigués fent. Ella que va fer cua normal i va comprar l'entrada. Entrades no. A 20 euros, eh? Val. Ah, bé. Sí, doncs, està molt bé. Es veu que va arribar a últim moment, allò ja, just quan baixen els llums, que molt està bé. A punt de començar l'espectacle, va entrar-hi. Molt bé. El nostre testimoni explica que segurament des d'una porteta com més VIP, com des de la porta del darrere del teatre, més en secret. Em sorprèn que no hi hagi fotos, de totes maneres, d'ells dos per Madrid, a no ser que els deixessin ben bé dins del teatre amb el cotxe. No? És probable. Vull dir... Sí. És probable. Sí. I com, tot i així... com se la juguen, eh? Home, perquè... sembla jugar-se-la molt fort, eh? Però això els hi deu posar catxondos. Ah. I a més has de pensar que, clar, els veia tothom, perquè és el que et dic, les persones que hi havia assegudes a les grades del davant els veien perfectament i que ells no es van estar de res. Rialletes, mirades, fins i tot mitja abraçada a l'Aitana en algun moment a l'Enzo. Potser és que ell va passar més part de la setmana amb ell a Madrid, home, perquè no crec que arribés el dijous aquell dia que s'acabaven de conèixer amb tot el jet lag allà. I ja abraçats. No ho crec, no ho crec, no ho crec. Però estem enganxats, eh? Si teniu més informació, ens la podeu escriure per l'Instagram que no surti o pel nostre WhatsApp. Que rebem, sí. He de dir que hi rebem moltes coses allà, eh? Destriem, eh? Perquè a vegades hi ha coses sí. que dius... També. Bueno, és la feina també que hem de fer nosaltres. Bueno, aquí hi ha el periodisme que a vegades, bueno, trontolla. Apunteu, és el 677 27 10 58. Molt bé. Ens ho expliqueu aquí i ja veurem llavors què fem. Sí, la veiem així amb una fotografia on ella mira càmera, m'entens o no? Així com desafiant i fa vol amb el braç, que és una imatge que a mi un tipus de pose que m'ha sorprès bastant. Ensenyant el bíceps i amb tres paraules, eh? La portada, només vol divertir-se. Com insisteix per dir que ara és una noia loca, eh? Toca passar-s'ho bé. Bona entrevista, us haig de dir. Val la pena comprar-la, però és que a més també tenim document audiovisual de part d'aquesta conversa. Ai, que bé, molt bé. És un qüestionari que es diu Els 10 essencials d'Aitana, 10 coses sense les quals no pot viure. I què respon ella? Doncs a veure, la majoria de coses són bastant típiques i fan molt de famosa, com unes ulleres de sol, una gorra, maquillatge... Però atenció a aquest essencial de l'Aitana. Un super must. Ella vol fer activisme, però alhora vol ser... Vol donar, trencar aquesta imatge de nena innocent que tenia fins ara. Sí, no? Està dient, nois, he follat, eh? Que ningú es pensi el contrari. Bueno, hi ha molts missatges barrejats en aquesta resposta. Sí, és una barreja de missatges. I just després de dir això, fa una revelació important sobre la seva vida i el seu estat civil actual. Atenció. Yo soy una persona muy pasional. Es verdad. Yo compongo mis propias canciones, entonces me gusta vivir diferentes cosas. Para mí es como el amor es lo que lo mueve absolutamente todo. Entonces, aunque ahora estoy soltera, creo que es importante como simplemente divertirte y conocer a gente y no necesariamente tener sexo o cosas así. No estoy hablando tanto de eso tampoco. Es simplemente como, no sé, para mí como el amor en sí, como gustarte con alguien, mueve como muchas cosas. A mí me remueve muchas cosas y me gustan. No voy a engañar, me gusta. Me parece como muy increíble esa sensación. Así que...
Eso es lo que os puedo contar. Vol historietes, vol rotllets. Està tan en aquesta era que dic que gaudeixes com una nena petita de tants missatges i tanta gent i tant moviment i després de tants anys en una relació és normal. Diré una cosa, potser és addicte a enamorar-se, eh? Sí, sí. I l'altre dia just em discutia molt fort amb una persona, perquè la meva vida, quan no estic que no surti d'aquí, segueix sent el que no surti d'aquí. Sí, sí, no, ja. Sobre justament això, que jo l'Aitana em dona com aquesta energia de que el que li importa és més enamorar-se que follar, que ho diu textual. Sí, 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 que sí. No és rotllos tan... d'una nit crec que no hi està a favor, eh? Exacte. Ella vol una mica d'historieta. No, però una si mica en el rotllo de la nit t'enamores, que això de vegades passa. Exacte. També, ah, llavors... Microenamoraments. Però sí, jo sí. Me l'imagino també, per exemple, que amb l'Enzo puguin haver anat a París com de pseudoamics i tenir xetes... Que no hagi passat res encara. Exacte, i que no hagin ni dormit junts, eh? Jo això t'ho compro 100%. A la revista... Jo, bueno, això és l'opinió de la Juliana. Digues la teva opinió. No, jo crec que està tenint diverses cites i que potser s'està enamorant de més d'una persona. I això m'encanta, vull dir, a favor. Sí, sí, a favor, que s'ho passi molt bé. L'Aitana poliamorosa, quin giro. Podria passar. Som a 2024, noia. El 2017 ha tornat. Anava a dir això, perquè ja han passat els 5 anys, com amb les cançons que van ser hits. Es poden tot recuperar torna. Després tot de 5 torna. Anys. Com el pantaló campanat. Més declaracions potents. Per primera vegada, diu l'Aitana, a la meva vida estic soltera i no estic fent res mal fet. Simplement estic gaudint amb els meus amics. Vull passar-m'ho bé. Mm. Els amics, el Biel i l'Enzo. Parlant del Biel... Què passa? Què? Espera, sapigueu... Que es... En Biel, que és l'empresari model català de Tugeis, que se'l relacionava amb Aitana fa unes setmanes. I, de fet, nosaltres fa res, un parell de dies, vam confirmar que, efectivament, estan, bueno, vull dir que tenen com un rotllo o que almenys l'han tingut en algun moment. Nosaltres vam decidir que l'havíem de convidar, el Biel, al programa. Sí, home, clar, tenim, que s'expliqui. I tenim bastanta relació, etcètera. Vam enviar, l'Aina Ostrell, la nostra productora, va enviar un mail convidant-lo a venir, i ell avui m'ha escrit un missatge dient-me, Juliana Canet... A Instagram? Sí, sí, en plan de dir, però què et penses? He rebut el mail, no? Juliana Canet, que sé pel que em vols convidar, que et veig al plomero... Clar, ell em coneix perfectament. Per tant, entenc que és un no, no? Crec que no vindrà, crec que no vindrà. Però amb això no està com una mica... És que jo crec que tot depèn de l'humor. No dic confirmant, però dient, bueno... Crec que no li molesta tot el que s'està dient, i això... Potser vol dir que no s'està dient cap bestiesa. Pot ser. Però és que fins i tot encara que es digui alguna bestiesa, crec que l'única manera sana d'aprendre-t'ho és amb humor. Perquè sí, si no, clar, et consumeix. Molt a favor de com s'està aprenent en Biel. I tant, i tant. Doncs escolta'm, tornant als elements essencials, l'Aitana diu que un d'ells és un llibre, però no un llibre qualsevol. Otro de mis esenciales, libros. Siempre llevo conmigo algún libro. Este lo tengo realmente muy mal porque me lo he llevado a... Bueno, acabo de estar en Costa Rica, de ahí mi color más bronceado de lo habitual en mí. Y claro, pues he estado todo el tiempo en la playa leyendo, que es lo que a mí me gusta, y he dejado a veces el libro al sol, así un rato sin querer porque me iba a hacer lo que sea y sea como... Estos son, la verdad que es una novela romántica, muy romántica, tan romántica que me gustaría estar dentro de este libro ahora mismo. Es muy bonito, se llama Nosotros en la Luna y te engancha mucho la historia. És una yonqui de l'amor, eh? A l'amor, sí, sí, correcte. Repeteixo el títol, per si algú no el coneix. Nosotros en la Luna, autora Alice Kellen, un hit del 2020. I si voleu, us puc dir una mica la sinopsis. Home. Que tot quadra, tot quadra. Ai, Nosotros en la Luna. Una nit a París. No m'ho puc creure. Punts suspensius. Dos camins entrellaçant-se. No hi ha res més etern que una trobada fugaç. Mare meva! On ha estat l'Aitana aquest cap de setmana? No tinc més preguntes, senyoria. Ho ha organitzat només perquè s'ha obsessionat amb aquesta temàtica. Està tan boja que ell ha llegit el llibre, ha vist dues persones que se'n van a París i ha dit, Lenzo, jo hem de fer un missatge. I ho ha estat. Sí, sí. Pràcticament 3:15, l'entrevista de GQ Aitana ha donat molt de sí, com ja esteu veient, perquè també ha explicat que té ganes d'estudiar. Voy a empezar un curso de piloto. Estoy acabando de averiguar qué mes empiezo, porque es piloto privado, entonces son unos cuantos meses. No es que yo vaya a pilotar. De hecho, sí voy a pilotar porque tengo que hacer las prácticas de piloto, pero no es porque yo quiera pilotar mi propio avión o nada de eso. Es más porque... Vaja, que té ganes de posar-se al volant d'un avió. No m'ho esperava, això. Sí, està fent una mica jugada mestra. Cèlia Brugulat, bon dia. Hola, bones, bon dia. Bon dia. La Cèlia és pilot d'avió i actualment forma part de la plantilla de Vueling. I, Cèlia, et truquem perquè tenim unes quantes preguntes de veure què és el que ha de fer l'Aitana ara que vol ser pilot. És a dir, tu quan decideixes ser pilot, una persona, què és el primer que fas? On truques? Aviam, el primer que fas quan decideixes que vols ser pilot és començar a buscar una mica d'informació de com s'ha de fer, perquè hi ha diferents maneres de fer-ho. Tu pots fer a través d'una carrera universitària, o si no, anar simplement a una escola de vol i que t'ensenyin a volar, que t'ensenyin la teòrica i tota la pràctica.
Per tant, s'assembla una mica com el carnet de conduir. Vas a una autoescola de vol, no? D'avions. Una pràctica i llavors una teoria, amb exàmens, m'imagino. Sí, amb molts exàmens. Però abans d'entrar en aquesta escola o en aquesta universitat, has de passar un reconeixement mèdic. Uh-huh. És a dir, que el reconeixement mèdic és molt extens, molt detallat, et fan amb tot tipus de proves de vista, ja sigui d'autonisme, si tens miopia, astigmatisme, proves de oïda, també... Però si tens miopia no pots ser pilot? Tens un cert punt, o sigui, tens un grau. Oh, l'Aitana porta ulleres, eh? És molt miop, l'Aitana. Clar, això s'hauria de mirar un metge aeronàutic. Ai, que crec que li hem ensorrat la il·lusió a l'Aitana, pobra, eh? Ja il·lusionada i ara ja amb les dutries... També és veritat que no sé d'on traurà el temps per fer-ho, però bé, sí. He sentit a les declaracions, Cèlia, que l'Aitana diu que ella vol ser pilot privat d'avió. Entenc que això és la part lúdica, no?, del títol d'avió, per dir-ho així. Clar, hi ha diferents licències. Jo, en aquest cas, jo soc pilot comercial, que seria com, per exemple, un avió de Welling, però amb l'Aitana el que vol ser és un pilot privat, que és a dir, qualsevol persona que tingui un jet privat, ja pugui ser el seu jet, que segur que en té un, o és pilotar-lo. Uh-huh. Llavors, els requisits sí que són una mica diferents. Vale, és una mica menys, bueno, menys exigent el de pilot privat. Sí. Exacte, no hi ha tants exàmens, no hi ha tanta teoria, però al final acaba sent una mica igual, però amb menys pràctica. Uh-huh. Val molta pasta, no? Sí. La veritat és que sí. Tant si ho fas com per carrera universitària com a una escola, al final acabes pagant com si anessis a una universitat privada com podria ser ESADE aquí a Barcelona. Vaig a mirar. Per dir una xifra que estem parlant. Entre 6 i 10.000 euros treure't el... A l'any, vols dir? No, home, no. Una mica més. Quant dura el curs, Cèlia? Depèn. Jo, per exemple, que ho vaig fer amb carrera universitària, vaig fer la carrera, i a més, durant aquests 4 anys de carrera, trec la llicència de vol. Al final acaben sent uns 4 anys llargs. Però llavors estem parlant de, per exemple, 50.000 euros, tota la formació. Més. Més. Sí. Wow. Jo estic mirant això, ha dit ESADE ella, eh? Preu, matrícula, graus universitaris a ESADE, el primer curs 20.000 euros, més o menys. Clar, però estem parlant de pilot comercial, no? Ella és pilot privat, potser que... pot... A veure, no els diners no són pilot problema. Val més diners, no? Acaba siguent... No, més no, perquè has de pagar per hores de vol, has de pagar per exàmens. Ah, en cas que necessitis fer hores extres de vol, també les has de pagar. Mm. És a dir, el món aeronàutic és un món que has de pagar per tot. Ja, caríssim. I res, per acabar, has de portar algun... Ja sé que la L no te la pengen allà, l'ala de l'avió, però portes algun distintiu mentre ets novell, quan ets pilot d'avió? No, no portes cap distintiu, simplement, com la planta de cabina sempre som mínim dos pilots, llavors hi ha la persona que té experiència i la persona que és nova. Llavors, quan tu ets nou, ja ho dius, escolta, soc nou, igualment també tenen com el teu perfil i ja ho veuen, que portes poc temps a la companyia. Perfecte, doncs, Cèlia Brugulat, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. I, a vosaltres, gràcies per convidar-me. La Cèlia és pilot d'avió i actualment forma part de la plantilla de Vueling.